I hem col·locat aquest rètol, bueno, un rètol significatiu dels 50 anys, aquí en el marge de la part de banquetes, on posa UEC, que és Unió Esportiva Camprodon, i els 50 davant dels 50 anys doncs, del club. Aquests 50 anys, ja des del mes de gener, ja vàrem fer alguns actes que teníem previstos i parlats en junta i que podrien durar fins a finals d'estiu. I un d'aquests actes, com et deia, és aquest 50 posat aquí al marge. Un altre acte va ser convocar un concurs per un logotip dels 50 anys i que aquest logotip el portaríem a la samarreta del primer equip. Varen sortir, déu-n'hi-do, els que van sortir participants i finalment hi va haver el logotip que va guanyar una noia que es diu Andrea. Amb aquest logotip varen fer unes samarretes, tot l'equipatge nou que ja el tenim, i varen presentar-ho també a TV Ripollès, la samarreta, juntament amb la noia que va guanyar aquest concurs. Després, alguns altres actes que tenim previstos i que, bueno, que ens ha anat molt bé ha estat que la Fundació Comunitària a la Vall de Camprodon ens va comunicar que volia que féssim una xerrada sobre, bueno, el temps que hi ha futbol a Camprodon, no futbol federat, sinó tot el conjunt, i que portem 123 anys, i per tant nosaltres també el vàrem inquibir a dins un acte dels 50 anys. Aquest acte d'explicar doncs, els més de 100 anys de futbol a Camprodon es farà el dissabte 27 de juliol a la sala Cal Marquès a les 7 de la tarda. Després quedarien pràcticament dos actes. Un seria la presentació del llibre, que potser és el que ha portat molta més feina, perquè fa més d'un any estem treballant. Aquest llibre sí que són els 50 anys de la Unió Esportiva Camprodon com a club federat, i és un llibre que està a impremta i que el presentarem el 21 de setembre a les 7 de la tarda, també a la sala Cal Marquès. I per acabar, volíem fer un acte on participés molta gent, i aquest acte el farem el dissabte 5 d'octubre, segurament al Pavelló Vell, està per determinar, i que seria una trobada d'exjugadors que han estat aquests 50 anys a la Unió Esportiva Camprodon, entrenadors, exdirectius, bueno, gent vinculada al club durant aquests 50 anys. I bueno, la gent que s'hi vol apuntar, això sí que hauríem de saber-ho uns 10-15 dies abans, ja ho publicarem, posarem dos telèfons i per mitjà d'aquests dos telèfons doncs, es podrien la gent anar apuntant.